60 dies marcats pel Ministeri. Salvador Gregori és el coordinador d'Economia de l'Ajuntament. En desembre, l'Ajuntament de Gandia, el que és Ajuntament, estem en 22 dies. En el mes de gener estem en 9 i en el mes de febrer estem en menys 3 dies. Gregori assegura que l'Ajuntament ha processat en poc de temps el deute de 72 milions heretat dels anteriors gestors amb la liquidació de l'empresa IPG, de la qual cosa el Ministeri és conscient. No van a fer absolutament res, perquè no ens poden exigir una cosa quan ja estem en el període legal de pagament. Però l'automatisme eixe d'enviar cartes basant-se en les dades de desembre de 2017, han enviat la carta. I no l'han parat, espera que no siga per motius polítics. El consistori anuncia una roda de premsa i valora una carta de protesta al Ministeri. L'artista Carmen Calvo, Premi Nacional d'Arts Plàstiques 2013, testifica este matí en el cas sobre presumptes irregularitats en la gestió de Consuelo Siscar durant l'època en què va ser directora de l'IBAM. En este mateix cas, l'advocacia de la Generalitat vol que s'òbriga una peça separada per a investigar la compra d'escultures falses de Gerardo Rueda, organitzada suposadament entre l'exdirectora del museu, el director general de l'Administració i Finances, Juan Carlos Lledó, i un fill de l'artista. La Generalitat reclama una fiança de més de 4 milions d'euros a Siscar, Rueda i Lledó. Les forces de seguretat han detingut 3 persones, 2 d'elles a Alacant i una altra a Barcelona, acusades d'introduir a Espanya bitllets falsos de 50 i 100 euros procedents d'Itàlia. Mentrestant, a Màlaga, la policia ha detingut 3 italians per la seva suposada implicació en diverses operacions comercials amb or fals. La banda actuava, entre altres ciutats, a Castelló. Agents de la Guàrdia Civil continuen escorcollant a hores d'ara les oficines del Consell de la Diplomàcia Pública de Catalunya a Barcelona. Els agents inspeccionen 2 despatxos per ordre del jutjat que investiga l'organització del referèndum il·legal. Este matí també declara a l'Audiència Nacional la integrant dels comitès de defensa de la República detinguda dilluns a Viladecans. El jutge ha de decidir si accepta els càrrecs de terrorisme, rebel·lió i sedició que presenta la Fiscalia. I la consellera d'Ensenyament cessada, Clara Ponsatí, compareix en estos moments davant el jutge escocès que ha de decidir si accepta o no la petició d'extradició de la justícia espanyola. I en els esports, el València s'entrena des de les 11 a la ciutat esportiva de Paterna. Seguint la sessió des del Mestalla, es troba el nostre company Carles Figuerola. Endavant. Bon dia des de Paterna. El València continua l'entrenament fins a les 12:30 que s'espera que acabe. Marcelino disposa de tots els jugadors. També s'ha incorporat Paulista, excepte Coquelin, que continua lesionat. L'intenció és arribar el dissabte a jugar contra el Barcelona i trencar la imbatibilitat del conjunt blaugrana. Gràcies, Carles. Tenim més informació, és tot a la 1 i sempre en apuntmedia.es. Dotze i 5 minuts. Després d'escoltar el butlletí informatiu, donem la benvinguda als nostres estudis a la cap de redacció d'Apunt Notícies, Lorena Tortosa. Molt bon dia, benvinguda. Bon dia, Jessica, companys. Estem escoltant la notícia del dia, sí. La notícia també política ens porta a Alacant, a aquesta romeria, no? Sí, s'ha celebrat la romeria de la Santa Faç a Alacant. Més de 200.000 romeus han marxat els 8 quilòmetres des d'Alacant cap al monestir on es venera la relíquia. Acaba d'acabar la missa. És una cita festiva, com sabeu, que reuneix els líders polítics de tots els partits de la comunitat i avui ha estat marcada per l'actualitat a l'Ajuntament d'Alacant, on Eva Montesinos continua buscant el vot número 15, que li permeta ser investida. El president de la Generalitat, Ximo Puig, l'ha recolzat públicament este matí, ha demanat estabilitat, sí, que Alacant recuperi la normalitat i que finalitzen d'una vegada les negociacions per a poder investir a Eva Montesinos com a alcaldessa després de la dimissió de Gabriel Echavarri. A esta hora estava previst que parlara també la líder del PP, Isabel Bonich. Estem pendents d'aquestes declaracions. El que sembla segur és que el ple d'investidura no serà el cap de setmana, com havíem mig anunciat, havíem parlat que podria ser el cap de setmana, com a prompte es farà el dimarts. Estan complicant-se molt les coses i les negociacions. Hi ha una cita econòmica, no?, que ens porta fins a Cádiz, Lorena? Sí, una delegació de AVE, de l'Associació Valenciana d'Empresaris, viatja avui a Cádiz per a reivindicar la necessitat del corredor mediterrani. És un acte conjunt encapçalat pel president d'AVE, Vicente Boluda, amb
el Camp de Gibraltar, la Confederació d'Empresaris d'Andalusia, i volen fer visible aquesta reivindicació, que ja és pràcticament històrica en la comunitat. Una reclamació econòmica, no?, també protagonitza l'actualitat d'esta jornada. La del Ministeri d'Hisenda, que ha donat un ultimàtum a 13 ajuntaments d'Espanya, els 13 més morosos, entre els quals es troba el consistori de Gandia. Els amenaça d'intervindre els ingressos per a pagar directament els proveïdors si no presenten un pla d'ajust abans del dia 20 d'abril. Acabem de parlar amb l'Ajuntament de Gandia, on nega el consistori, diu que des de desembre paguen molt per baix del límit dels 60 dies marcats pel Ministeri i anuncien una carta de protesta al Ministeri. I una noteta cultural, un apuntet cultural, en què esteu treballant també? Sí, s'acaba d'inaugurar la rehabilitació de l'escalinata renaixentista del castell de Dénia. A partir d'ara es podrà pujar al Palau del Duc de Lerma del castell, com ho va fer Felip III i Margarida d'Àustria quan es van casar. Mira. O xafar els mateixos escalons que vam anar a construir Francisco Gómez Sandoval, el duc de Lerma, el marquès de Dénia. Lorena Tortosa, moltíssimes gràcies i acabem amb bon sabor de boca i ser repàs per l'actualitat. Moltes gràcies. Bon dia, adeu. Nosaltres continuem endavant, ara la música és protagonista en el nostre programa. A punt Notícies. I el ple de les Corts Valencianes demana al govern central que garanteixi... del Partit Popular, Álvaro Pérez s'ha referit a Ignacio López. La informació de proximitat que estaves esperant. El 2011 s'ha registrat a la Comunitat Ple Valenciana... ordinari de l'Ajuntament de Paterna amb rigor, amb professionalitat, amb transparència. Mitja hora hauria de comparèixer Ana Gabriel davant el jutge del Tribunal Suprem. Cada hora en la ràdio i quan tu vulguis en les xarxes socials i en www.media.es. Sis cordes i 88 tecles. S'ha parat, el que he sentit és que el temps s'ha parat quan estaves cridant, que no et torni a cridar, i a la ràdio han dit que em fa falta un cor nou. Treure el primer disc per a un grup és sempre un moment important, encara que els músics tinguin una llarga trajectòria i acumulen experiència en solitari en altres formacions, també. Vicent Contri ha convidat avui al programa un grup de músics, no?, que s'han ajuntat per a un projecte ben interessant, no? Els Jovens. Qui són, Vicent? Els Jovens. Els Jovens ens agradaria que ens ho explicaren ells perquè han aparegut sobtadament a les xarxes socials amb un primer single, si no recorde malament, que era Nis Tenis, i bé, ens van agradar molt a la gent que estem seguint les noves formacions i bé, hem decidit portar-los de seguida al ras. I els Jovens són Pep Mirambell, Jordi Sanz, Blai Banyó, ens acompanyen ací a l'estudi. Molt bon dia i benvinguts. Bon dia. I al telèfon el quart integrant d'este grup, que és René Macone. Molt bon dia. Hola, bon dia. Expliqueu-nos una miqueta com sorgís, no?, d'on naix aquesta idea dels Jovens. Qui ho mou, qui ho posa en marxa? Tira-li, René. Bueno, vinga. Molt senzill. El Pep i jo estàvem fent cançons i vam sentir un poc la necessitat de fer un altre tipus de cançó i vam començar a provar a fer una música pues, més a prop de la música d'arrel o del folclore. I estàvem fent-lo i vam pensar, a lo millor només nosaltres dos es queda un poquet fluix i caldria pues, fer un poquet més gran i ajuntar-nos més i arribar al que som els Jovens ara mateix. Bàsicament és intentar fer això, una reinterpretació de la música folclòrica i bueno, Pep, he dit alguna cosa mal o què? Pep, estàs ahí molt callat. Ho has dit tot. Sí, simplement ja s'ha passat, perquè en realitat René i jo feien cançons i les cantava jo soles, o sigui que buscar menys gent era impossible. Així que sí, i això, ens vam posar en contacte amb Blai, que clar, nosaltres som de Sant Vicent i per allà baix pues, el valencià està malaltet i necessitàvem això, alguna persona que estiguera més pel centre perquè poguera triar més músics que ens ajudaren i la persona per ajudar-nos en tot aquest procés va ser Blai, que ja va trobar la resta de components. Blai, heu fet un recorregut d'artistes, de músics, per formar els Jovens,
pràcticament del sud al nord, no? Un poc sense voler, no? Perquè jo vivia al Coll, he estat 13-14 anys allí i al final el mous en la gent que coneixes, no? I pues, que si està Raúl de Pelandrusca, un bateria que és Christian, que era heavy, bueno, que és heavy. Encara és heavy, I també encaixava molt bé. A Tobal el van conèixer també un poc per circumstàncies i al final el crees un poc Pablo de Picassent, però que també està vinculat al Coll. Al final eren un poc músics d'ahir, com la cantera de músics era tot al Collana, més o menys. I Jordi, que el tenim així coixet, que és de Meliana i que vaja, conta'ns què t'ha passat, que has vingut així en crosses. Sí. Bueno, jo soc la representació de l'Horta Nord, diguem-ho així. I res, pues això, que he vingut coixet. He vingut coixo que no... Pa tota la vida. Esperen que no. Però bueno, també és no havia tocat en aquestes circumstàncies i... Ell és el que toca bé. Escolteu-me una cosa, ens va sorprendre també quan vau irrompre a través del canal YouTube, fonamentalment, el nom de Folkis Ninja. Conteu una miqueta quina era la idea, no? Una miqueta... Això és més major, el més jove. No he mirat a ningú. I contem, ara que m'ajudi René també, però bueno, expliquem coses de la nostra generació, igual que, perquè pensem que és el que fa la música tradicional, no? El folklore el que feia fa 50 o 100 anys, o 80 o 30, era explicar coses que estaven passant. I era el que pensaven que faltava fer ara, no? Fer folklore que parle de les coses que estan passant ara, no de les coses que passaven fa 60 anys. No, i també dius bé que tenim molta tonteria. Bueno, sí, i que tenim molta tonteria, però això ja és puri, És que no està tan pensat, en realitat. És que volíem fer una cosa que fora també divertida, és a dir, farem la barreja esta, però no volíem fer una cosa teòrica, sinó que al final fora una cosa per a gaudir-ho, i punt. I per això que és el que passa, el que dius tu, és que està fet passat després per divertir-nos i per fer riure també, i per a... Sí, tota una declaració de principis, allò de tenir molta tonteria, tota una declaració de principis ja, no? Home, és cert, Pep, que si en el seu moment els moviments migratoris van facilitar que hi hagueren, per exemple, malaguenyes de Barxeta, perquè no havia d'haver una jota coreana, que la teniu inclosa al disc. Bueno, coreanos té que veure en això, perquè coreanos, com diuen al nostre... René i jo som de Sant Vicent del Raspeig, i és com diuen al nostre poble a tots els fills o a tota la gent de la meseta que va vindre als anys 70-80, tota la migració, a tot el xarnego en Catalunya... Els dieu coreanos. Els diuen coreanos, que era de l'Anxa. L'Anxa era com la zona nova de l'Anxa Payatos, Corea. I entonces un poc... I jo soc coreano i al final, pues, això... Home, jo em dic René Macone, que també podeu sospitar... Clar, René també és coreano, mig coreano. Tinc un poquet de coreano, també. Pues era com fer una jota xarnega, en algun sentit. Molt bé, molt bé. Jessica, què et sembla si... Jo crec que sí, escoltar un tast, no? Que ens regalen un temeta en directe. Quin ens interpreteu ara? Pues anem a tocar El gol i la mort, la ballada o el romanç de Paco Alcácer. Explica un poquet el motiu de la cançó. Bueno, exactament esta, concretament, que pensem que ho explica molt bé perquè té hasta intro, però bueno, nosaltres ens agrada explicar les cançons coses com parlaven, coses que estiguen passant ara, o agafar personatges, igual que estava el Tio Canya, de l'actualitat. Agafar personatges de l'actualitat que hagin viscut coses que ens pareixen interessants. I Paco Alcácer i la seva història ens va parèixer evocadora i interessant. Endavant, escoltem.
Ara farem la cançó del més trist de tots els gols, o al mig dels que n'he vist jo, o al mig dels que n'he vist jo. Sentiu la cançó de dol de Paco Alcácer i el gol, on es va amagar la mort, on es va amagar la mort. Era el primer que marcava davant la seua afició i ell encara el celebrava quan el va trair la sort, quan el va trair la sort. 30.000 coses